unitat i persistència en la lluita. Això és el que va demanar la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana en acabat dissabte la marxa a peu entre Vinaròs i la Ràpita. Un acte que va servir per reivindicar el referèndum de l'1 d'octubre i tornar a reclamar la independència de Catalunya. Este serà el nostre tema de portada d'aquest dilluns 4 d'octubre, però tenim altres notícies en titulars. Naix la plataforma amb on sortirem per canalitzar els ajuts i accions solidàries en favor dels afectats pels aiguats d'Alcanar. El GPEC signa el primer acord de custòdia per a la reserva d'olivars monumentals. En futbol, l'Ascó perd 2-0 al camp de l'Hospí i pateix la segona derrota consecutiva. Unes 500 persones van participar dissabte en la marxa a peu entre Vinaròs i Sant Carles de la Ràpita per reivindicar el llegat de l'1 d'octubre. A l'acte va participar la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Elisenda Paluzier, i el president de l'Associació de Municipis per la Independència, Jordi Gasani. L'Assemblea Nacional Catalana, l'Associació de Municipis per la Independència i la Plataforma Decidim han organitzat este dissabte una marxa entre Vinaròs i la Ràpita amb l'objectiu de reivindicar el referèndum de l'1 d'octubre. Amb el lema «La mateixa arrel», mig miler de persones han sortit des de Vinaròs a les 2 de la tarda amb estelades i cridant consignes independentistes, on han seguit el seu camí fins a la Ràpita, arribant cap a les 8 de la tarda, després de 22 quilòmetres i unes 6 hores caminant, punt on ha acabat la marxa centre. La presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Elisenda Paluzier, ha demanat unitat i persistència en la lluita per aconseguir la independència. Posar en valor l'1 d'octubre i el paper de les Terres de l'Ebre i també el paper dels Països Catalans i de la... per això hem fet aquesta marxa, perquè va venir la Guàrdia Civil des de Vinaròs i des del País Valencià, però avui hem fet el camí, el mateix camí que van fer ells, però l'hem fet acompanyats de valencians que ens van donar suport també. I per tant, bueno, aquest serà un dels missatges i evidentment doncs, també un missatge d'esperança i de lluita fins a aconseguir la independència. Centenars de persones han entrat a la plaça 1 d'octubre, punt clau del referèndum de fa 4 anys, a ritme dels tambors i amb una urna encapçalant la protesta. Paluzier ha remarcat la necessitat de la mobilització ciutadana. Millor, després de l'11 de setembre els veig millor. Jo crec que una mica la pandèmia també ens ha afectat, les divisions, evidentment, a la manca de, en aquests moments, un full de ruta compartit, però la gent segueix estant mobilitzada i és clau. Sense mobilització ciutadana no ho aconseguirem. L'alcalde del municipi, Josep Caparrós, ha recordat els fets i ha reivindicat el mandat de l'1 d'octubre. La llibertat del nostre país és una data de no retorn, marca un punt d'inflexió, però sí que és veritat que hem de continuar treballant intensament institucions i societat coordinadament, cooperant, col·laborant per aconseguir la llibertat del nostre poble. També hi ha intervingut el president de l'Associació de Municipis per la Independència, Jordi Gasení, qui ha destacat la força del moviment independentista davant la repressió de l'Estat. El poble català el que fa és l'acció de sobirania més important de la història recent del nostre país. I estos dies hem vist com torna a reafirmar que l'Estat espanyol en aquella època ja feia l'error més important que podia fer, que era exercir la violència contra la gent que només volia votar i explicar què volia fer del seu país. En definitiva, estem convençuts que l'Estat continuarà fent aquests errors i el que hem de fer, i ja està amb les nostres mans, i només amb les nostres mans, és tornar a trobar aquestes accions, aquests espais de sobirania, com el que va representar l'1 d'octubre del 2017. Aquesta marxa central és una de les tres mobilitzacions que s'han organitzat a Catalunya. En la cloenda, els organitzadors han celebrat la unió i la germanor amb el País Valencià i han reivindicat les Terres de l'Ebre com el centre dels Països Catalans. I divendres al vespre, el pavelló de Roquetes també va ser l'escenari d'un acte per recordar els fets de l'1 d'octubre. En l'acte va participar-hi l'expresidenta del Parlament, Carme Forcadell.
L'Assemblea Nacional Catalana va convocar este divendres a la tarda un acte polític al pavelló municipal de Roquetes per a reivindicar i reconèixer el paper dels catalans en l'organització del referèndum de l'1 d'octubre. L'alcalde del municipi, Paco Gas, ha destacat el motiu d'aquest acte de reconeixement dels fets que es van produir fa 4 anys. Aquestes votacions van intentar ser boicotejades per la Guàrdia Civil, pels antidisturbis de la Guàrdia Civil. No ho van aconseguir, vam seguir votant, vam votar. I és important també per donar avui, 4 anys després, suport a tots els presos exiliats i exiliades i, a més, a totes les persones que dins la causa contra l'independentisme estan d'una manera o una altra represaliades. A més, Gas ha fet una valoració de la situació actual de la independència, tot considerant que s'ha de seguir endavant. Constituir un estat propi és molt difícil i, per tant, no podem posar dates, sinó que el que hem de fer és treballar dia a dia i per això s'ha constituït aquesta taula de negociació. I des del govern de Catalunya recordo que reivindica l'amnistia en primer lloc i després el poder dur a terme aquest referèndum. La presidenta del Parlament en la data del referèndum, Carme Forcadell, empresonada durant 39 mesos per sedició, ha reivindicat la mobilització que aconsegueix l'independentisme. L'exemple és l'11 de setembre. No? L'11 de setembre la manifestació va ser un èxit, és la manifestació més gran que hi ha hagut en temps de pandèmia, però és que en tota Europa. Per tant, i moltíssima gent deia, no hi haurà gent, però sempre que hi ha un objectiu i sempre que es crida l'independentisme sortir al carrer surt. Per tant, jo no crec que estigui desmobilitzat, el que passa que la gent no pot estar contínuament al carrer, és normal, això no se li pot demanar, però sempre que se la demana, sempre que hi ha un objectiu, sempre hi és. Naix la plataforma Mont Sortirem per ajudar els afectats pels aiguats d'Alcanar. Han obert un compte corrent on es poden fer donacions i estan treballant perquè les famílies que encara no han pogut tornin a casa seva amb packs de mobiliari bàsic, roba o estris que rebran aviat. Ara bé, la plataforma està oberta a escoltar altres propostes i sobretot a sumar voluntaris. Per ajudar els afectats dels aiguats d'Alcanar, d'ara fa un mes. Han obert un compte corrent on es poden fer donacions i estan treballant perquè les famílies que encara no han pogut tornen a casa amb packs de mobiliari bàsic, roba o estris que rebran aviat. Un dels seus membres, Marc Chavalera, ha remarcat que Mont Sortirem està obert a escoltar altres propostes i sobretot a sumar voluntaris. Des de la plataforma hem creat un compte corrent per a canalitzar aquells donatius que vinguin des de fora, d'aquelles persones que vulguin ser solidàries amb el poble d'Alcanar, de les cases i d'Alcanar Platja, i que vulguin estar al costat dels veïns com intentem que des de la plataforma així sigui. Bueno, per últim, dir que la plataforma estem oberts a qualsevol col·laboració amb més persones. Fem una crida a tota la població del canal, les cases i del canal platja, que es vulgui sumar en aquesta iniciativa. La plataforma donarà suport econòmic i administratiu als afectats i també treballarà perquè hi hagi obres estructurals que acaben amb el sentiment de vulnerabilitat que senten ara. No és un tema que s'hagi de deixar a que passen els mesos, que es facin estudis i que el tema se quede simplement en estudis, sinó que és un tema que s'ha d'abordar i en un moment donat s'ha de destinar els recursos públics necessaris perquè aquestes situacions se puguin solucionar. La situació que tenim també és que a altres llocs de Catalunya, com el Maresme i altres indrets, aquestes situacions s'han anat solucionant. Llavors nosaltres el que demanem també és que la mateixa inversió que s'ha dedicat a altres llocs i els mateixos projectes o similars també es facin aquí. L'Ajuntament d'Alcanar treballa al costat de la plataforma. L'alcalde Joan Roig ha agraït la seva tasca. També ha explicat que tant la plataforma com l'Ajuntament estan prioritzant l'ajuda a la desena de famílies que ho han perdut tot i no tenien assegurança. Sobretot centrant-nos en les primeres accions solidàries en aquelles famílies que no tenien els recursos bàsics del seu dia a dia, és a dir, aquelles famílies que no tenien assegurança de casa,
per a poder fer que tornin als seus domicilis i viure en normalitat. No? Aquesta és la primera acció que han fet. Això no vol dir que descartem després poder fer arribar recursos a les persones que tenen assegurances, però que són assegurances curtes, és a dir, que els han cobert només, doncs, per exemple, alguns immobles, però que, algun mobiliari, perdó, però que encara no poden, doncs, fer la vida normal com la feien abans. No? Però primer ens acceptem en les famílies que tenen necessitat de tornar a casa en aquests elements bàsics de convivència. Per al 13 de novembre s'està organitzant un concert solidari i també es preveu realitzar diversos partits de futbol per recollir recursos pels afectats. Pel que fa a la pandèmia, la regió sanitària de les Terres de l'Ebre ha declarat 17 nous positius per Covid-19. En aquesta regió han mort 189 persones des de l'inici de la pandèmia, cap més. El risc de rebrot augmenta 6 punts fins a 160, mentre que l'obesitat de contagi la reta es manté a 1,43. Actualment hi ha 4 pacients ingressats sense canvis en les darreres hores, mentre que al conjunt de Catalunya hi ha un crític menys ingressat a les UCIs, que passen de 127 a 126. El vicepresident de la Generalitat i conseller de Polítiques Digitals, Jordi Puigneró, va inaugurar aquest dissabte el nou embarcador del Club de Rem, coincidint amb el 75è aniversari del Club Rem Tortosa. Puigneró va aprofitar la visita per tornar a reclamar a l'Estat el traspàs d'immediat dels trens de Rodalies i regionals per la millora del servei. Per segon any consecutiu, han tornat a l'Observatori de l'Ebre a Roquetes les jornades de divulgació científica Science Needs You, que promouen l'Associació Catalana per a la Divulgació Científica. Enguany tenen com a fil conductor l'exploració de l'espai, noves oportunitats per a la ciència i la tècnica. El vicepresident del Govern i conseller de Polítiques Digital i Territori, Jordi Puigneró, ha donat l'inici a les jornades i ha destacat la importància del coneixement en la tecnologia. Des de la perspectiva de que la ciència i, per tant, també doncs, el coneixement de la tecnologia han de ser la base de la nova economia del segle XXI, on clarament veurem com a conseqüència de el que és la mecanització, el que és l'automatització de la indústria en general a nivell global, cada cop més serà més important poder orientar els territoris, els països, cap a un horitzó laboral de feines no manuals i, per tant, de feines de valor afegit, i això vol dir una aposta clara com a país. El vicepresident ha seguit en la seva visita amb la inauguració del nou embarcador del Club de Rem de Tortosa, coincidint amb el 75è aniversari del club. Puigneró considera necessari seguir invertint en noves millores per a l'economia de la regió. Una de les altres propostes que demanen des de la Generalitat és el traspàs dels trens de l'Estat a la Generalitat. Algú té algun dubte de la diferència en com gestiona la Generalitat i com gestiona l'Estat un mateix servei a Catalunya? Només ha de fer una cosa, que és pujar un tren a un tren de Ferrocarrils de la Generalitat i pujar un tren de Renfe. I veurà clarament quines són les diferències de gestió entre la Generalitat i l'Estat. I, per tant, la dignitat dels trens de Rodalies a Catalunya només arribarà quan l'Estat traspassi íntegrament aquest servei a la Generalitat i, per tant, que la gestió la pugui fer Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, també ha destacat la posada en marxa de la nova gestió de les infraestructures que es preveu que es duguin a terme pròximament. Començaran les obres, ha estat aquí el director general de Carreteres just aquesta setmana, i començaran les obres de la nova rotonda ja d'accés al poble de Jesús i també als carrils de serveis, però a la vegada ens cal continuar desdoblant aquesta C12 per la perillositat que té, i evidentment insto de nou a nivell de govern a reclamar que hi hagi, que retornin els avans a nivell de la nostra ciutat, i evidentment a l'Estat, com sabeu, la reclamació de que l'Euromet torni a parar a l'estació de l'Aldea. Tot i això, també ens cal que internament tinguem un bon servei de transport públic, i amb això també hi estem treballant per tal de que les Terres de l'Ebre estiguen absolutament ben connectades, i encara ens falten també molts més serveis per tal de poder tindre aquesta mobilitat més sostenible entre les ciutats del territori. La visita del president a les Terres de l'Ebre ha finalitzat a l'Aldea, on ha assistit juntament amb altres autoritats a la tercera festa de l'ecoturisme del Delta de l'Ebre. El GPEC ha signat el primer acord de custòdia per a la reserva d'olivars monumentals.
ha estat amb els propietaris de la finca de l'Arion, al terme d'Ulldecona. Una de les primeres accions que farà el GPEC serà la redacció d'un pla de gestió de la finca. El grup ecologista GPEC ha signat el primer acord de custòdia d'oliveres monumentals a les Terres de l'Ebre. Ha estat amb els propietaris de la finca de l'Arion, al terme d'Ulldecona. La finca té 3,6 hectàrees, passarà a formar part de la reserva d'oliveres monumentals que vol impulsar el GPEC al territori a partir d'un marc de col·laboració en la gestió i conservació dels seus valors naturals i culturals. Una de les primeres accions que farà el GPEC serà la redacció d'un pla de gestió de la finca. L'acord de custòdia és una figura que està reconeguda per la Generalitat de Catalunya, els acords de custòdia. I començarà a notar que, d'alguna forma, el propietari tindrà, bueno, a través nostre, a través de la gestió que fem, té d'alguna forma que complir alguna sèrie de coses, com per exemple passar a lo que és agricultura ecològica, passar fer una millor gestió integral de lo que és la biodiversitat de la finca. I per altra banda, és això, no? És un primer punt de partida de lo que vol ser un conglomerat de diverses finques per ajudar a la conservació de, bueno, d'estàbitat, no? D'estàbitat i d'aquest cultiu. Per frenar l'espoli que pateixen els oliveres monumentals, els ecologistes afirmen que els conreus han de ser rendibles. Per això es vol incentivar el pas de l'agricultura ecològica, respectuós amb el medi ambient i amb la conservació de la biodiversitat. El vocal del GPEC, Joaquim Esteller, recorda la importància d'aquest hàbitat per a espècies com l'esparver cendrós o l'àguila cuabarrada. Els oliverars en general, i els oliveres monumentals en particular, a zones com Baix Ebre, Montsià, no? Podríem parlar del Matarranya, del Baix Maestrat, no? S'han convertit ja en un hàbitat. Estem parlant de plantacions d'oliveres extensives, algunes en rec, altres sense, però que, bueno, que d'alguna forma compleixen una funció mediambiental, perquè allí viuen moltes espècies i algunes d'elles són espècies que estan en perill, no? Que espècies vulnerables, com per exemple l'esparver cendrós. De fet, la CEPA, la zona d'especial protecció de les aus, que s'ha fet a la zona del Montsià, a la serra del Godall i a les planes del Montsià, s'ha de fer-se per protegir, entre altres coses, aquest au, no? El GPEC vol evitar que les oliveres monumentals siguin venudes i espoliades i aconseguir que puguin ser elements de dinamització social i econòmica dels pobles. Segons Esteller, la Llei de Protecció i Conservació de les Oliveres Monumentals, que va aprovar el Parlament, encara no és prou efectiva. Estem veient com a data d'avui continuen arrencant-se oliveres, no? Algunes inclús han vist camions carregats d'oliveres que surten de nit. I que, clar, és cert que si llegis el text de la llei, el text de la llei surt que la protecció de les oliveres monumentals, que són aquelles que tenen 3 metres i mig de perímetre a 1,30 m d'alçada, és efectiva a partir que s'aprova la llei, sense necessitat de fer el catàleg que s'haurà de fer. Però a la realitat no passa així. A la realitat nosaltres hem vist, nosaltres i els companys de Salou Montsià, han vist que continua havent arrencades d'oliveres tant al Montsià com al Baix Ebre. L'altre dia m'ho vam enterar d'una arrencada aquí a la zona de la Caramella. L'apicultora Lourdes Borrell ha guanyat el Premi Especial Abella d'Or del 35è Concurs de Mels del Perelló. El concurs s'ha celebrat en el marc de les primeres jornades apícoles organitzades per la cooperativa apícola tarragonina i l'Ajuntament del Perelló. El Perelló va celebrar aquest cap de setmana les primeres jornades apícoles. Es tracta d'unes jornades tècniques organitzades per la cooperativa apícola tarragonina i l'Ajuntament del Perelló, que neixen amb la voluntat d'esdevenir un punt de trobada dels apicultors espanyols per tal de tractar tots aquells aspectes que afecten el sector. Així ho explica el seu representant, Vicent Pallarès. L'objectiu és aglutinar a tots els apicultors i apicultores d'Espanya que puguin vindre aquí, entablar un diàleg i veure les preocupacions que tenim i a veure si les podem tirar endavant. Perquè el món de l'apicultura té molts de problemes i a veure si els podem anar solucionant de tots.
Nosaltres tenim diverses malalties als apicultors i el que volen és que aviam si podem trobar entre tots una solució. És molt difícil, vull dir, ja està a part el canvi climàtic, hi ha moltes coses, però les malalties és més d'això. Justament avui, aquesta tarda, hi haurà dues o tres xerrades dedicades a això i aviam si bueno, podem treure una miqueta més de llum. En el marc de les jornades ha tingut lloc el 35è concurs de mels que fins al 2019 se celebrava en el marc de Fira Abril, la Fira de la Mel i l'Oli del Perelló. Pallarès ha destacat que es tracta del concurs més antic de l'estat espanyol i que enguany s'han rebut fins a 60 mostres. El premi especial a Belladorra, la major puntuació va ser per la mel de Romaní de Lourdes Borrell. El primer premi de la mel de taronger va ser per Antonio Achón. El primer premi de la mel de Mil Flors per a Lluís Casanova. El primer premi de la mel Alta Muntanya per a Ramon Verde, mentre que Gisela Betancourt va guanyar el primer premi de la mel de Romaní. El regidor de Fires i Promoció Econòmica, Rubén Cano, ha afirmat que les jornades neixen amb la voluntat de continuïtat i amb l'objectiu de potenciar el producte estrella del Perelló. És una època també que és molt bona pels apicultors, perquè ja és quan ells han acabat tota la seva feina i sí... Són les jornades per a quedar-se. Ja com bé sabeu, el Perelló és la capital de la mel i bé, doncs hem de potenciar tot el nostre producte estrella. En aquestes primeres jornades tècniques s'hi van inscriure fins a 137 persones. Els Miquelets de Catalunya van tornar a representar aquest cap de setmana el setge de Tortosa. Els cavalls i la pólvora van tornar a ser protagonistes a les avançades de Sant Joan amb la recreació de l'enfrontament armat que es va produir fa 300 anys quan les tropes borbòniques van prendre definitivament la ciutat. Els Miquelets de Catalunya han tornat a representar el setge de Tortosa. Els cavalls i la pólvora han tornat a ser protagonistes a les avançades de Sant Joan que han reviscut novament enfrontaments armats com els que es van produir fa 300 anys amb motiu del setge de Tortosa el 1708 quan les tropes borbòniques van prendre definitivament la ciutat en un dels sagnants episodis de la Guerra de Successió. Ho explica el membre dels Miquelets, Aleix González. És en part donar a conèixer un episodi important de la història de Tortosa que està marcat dins de la Guerra de Successió, que és la presa de la ciutat, que és un lloc estratègic, que és un, diguem que és l'entrada definitiva dels Borbons a Catalunya, perquè des de Tortosa dominen ja per anar a Barcelona, i també a donar a conèixer a la gent, que ja sigui de Tortosa o no, el patrimoni que té en fortificacions. Clar, ho fem aquí a les avançades de Sant Joan, però és una manera de ficar en valor el patrimoni d'aquestes fortificacions que són úniques a Catalunya, en aquest sentit, com a fortificacions urbanes. I també doncs, recrear la vida civil, militar, perquè la gent ho comprengui millor, que és el segle XVIII. Al llarg del cap de setmana també s'han fet recreacions d'un combat urbà a la plaça de l'Absis, d'assalts i de la vida a un campament a les avançades. També es va fer un taller de moda i costums del segle XVIII i conferències. El regidor de Turisme, Cisco Pepió, ha afirmat que les jornades de recreació han estat un èxit. Estem molt satisfets de la gent que ha vingut aquí als actes. Hem exhaurit gran part de les entrades que estaven previstes. Hem detectat que hi ha hagut molta afluència de turistes que han vingut a disfrutar d'esta recreació. Ja comencem a treballar per a que l'any que ve poguéssim fer una edició més la que esperem, en més recreadors, en les limitacions, òbviament sense les limitacions que hem tingut aquest any del Covid, i esperem que la gent respongui, intentarem que la gent de Tortosa se faci seua aquesta festa i recrearem i farem més esdeveniments dels que inicialment teníem previstos. Les jornades van acabar amb la representació de la capitulació de la ciutat. Aquest cap de setmana, la tercera divisió, l'Escó va perdre per 2-0 contra l'Hospitalet. També destaquem que la Rapitenca va debutar la primera catalana empatant a 1 amb el Solsona i que la segona catalana es va disputar la tercera jornada. A la tercera divisió, l'Escó va perdre al camp de l'Hospitalet 2-0 en un partit marcat per l'actuació arbitral que va perjudicar els interessos riberencs. D'esta manera, els de la Ribera d'Ebre van sumar la segona derrota consecutiva i ara mateix són 14ens en 4 punts. D'altra banda, la Rapitenca va començar la Lliga de Primera Catalana sumant un punt al camp del Solsona, on va empatar a 1. El conjunt d'Antoni Teixidor va veure com els locals marcaven l'1-0 al minut 38, després d'una rematada a la sortida d'un córner. Però poc després, al minut 44,
Ivan Vidal empatava després d'entrar a l'àrea, retallar un defensa i superar la sortida del porter. També cal destacar que a la tercera jornada de la segona catalana, subgrup 8B, se van donar els següents resultats. El Remolins Vitamina Aldeana van empatar a 0, el Camarles va guanyar la Sénia 3-0, l'Ull de Cona va superar el Perelló 1-0, el Tortosa va empatar a 1 amb el Mora la Nova i l'Ebre Escola va guanyar l'Amposta 2-4. Descansava l'Ampolla. Lidera la taula el Remolins Vitem en 7 punts i la tanca l'Ampolla en 0 punts. I el setè torneig de l'Audi Padel Sèries ja està en marxa i es disputarà durant tota la setmana a les instal·lacions del Club Esportiu Amposta amb la presència de 75 parelles. L'organització ha dividit els participants en 6 categories. El setè torneig de l'Audi Padel Sèries ja està en marxa i es disputarà durant tota la setmana a les instal·lacions del Club Esportiu Amposta en la presència de 75 parelles. L'organització ha dividit els participants en 6 categories, primera, segona, tercera i quarta masculina i segona i tercera femenina. Josep Subirats, gerent del Club Esportiu Amposta, parla de com es presenta la setmana i anima els aficionats a veure els partits. Se presenta en molt bones partides de pàdel, ja que aquí Terres de l'Ebre a dia d'avui crec que ha pujat molt el nivell de pàdel i bueno, tant puc fer una primera masculina que es farà molt bon partit, tant com a les altres categories. I bueno, crec jo que tota la gent que vulgui, que li agrada el pàdel, esta setmana aquí del Club Esportiu Amposta serà molt bones partides i intentarem tindre el millor ambient possible. Animem a tot el que li agrada el pàdel a que pugui vindre i el que no li agrada pues, que també que vingui, que a millor li pot arribar agradant. Durant esta setmana se disputaran un bon nombre de partits i el diumenge dia 10 d'octubre arribarà l'hora de les grans finals, on sempre es veuen jugades espectaculars. S'espera la presència d'un bon nombre d'aficionats al pàdel. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Arribem ja a l'espai del temps. Bona tarda, Albert. Bona tarda, Cinta. Bona tarda als espectadors i bona setmana. Comencem amb imatges dels... de pluja d'ahir a la tarda. Imatges de com ens passava este front, un llarg front que venia des del nord d'Europa i que deixava una impressionant línia de milers de quilòmetres de ruixats fins a la península Ibèrica. Uns ruixats que, com veurem a continuació, van deixar pues, pluges d'interès a les Terres de l'Ebre, 22 litres per metre quadrat a l'Obe, 22 també a Benissanet, 20 a Gandesa o 15,5 a Tivissa, són alguns dels registres més destacats. Passada la pertorbació, el que ens adentrem és a una setmana de temps anticiclònic, un anticicló que creuarà la península Ibèrica, se situarà damunt de França i farà que ens continuïn enviant uns certs vents de nord i nord-oest que farà que les temperatures baixin. Imatges d'aquest matí des de les cases d'Alcanar, on hi havia alguns núvols, i el que farem ara serà també veure les temperatures d'avui, que ja ho veuen, són prou més baixes, unes màximes que apenes s'han quedat al voltant dels 22 graus al Delta de l'Ebre, 21 a Vinebre, a la Ribera d'Ebre, 18 de màxima a Batea o 12,5 al Parc Natural dels Ports, o la mínima ja ha estat de 6,5. Per tant, unes mínimes ja que per la nit són ja d'entrada a la tardor. De cara a aquesta tarda, en principi, continuarem en el temps estable i la previsió per a la jornada de demà dimarts el que ens indica serà un... Aquest és el mapa, en general ambient assolellat, però creixeran nuvolades a les zones d'interior i també a la costa del Baix Ebre. Els núvols alts també podrien aparèixer per la tarda a la resta del territori. Vents que bufaran de mestral, de caràcter fluix a moderat, en maror a la línia de mar. Pel que fa a les temperatures, en general, les mínimes, ja ho veuen, aquests valors que estaran entre els 10 i els 13 graus, les màximes demà recuperaran una miqueta i podrien arribar fins a, per exemple, 27 graus al Dover, entre 24 i 25 a la costa, entre 23 o 26 en zones de l'interior. De cara a l'avanç de previsió, la setmana, dimecres encara tindrem prou vent, màxima de 25 prevista a Tortosa, dijous i divendres es mantindria el temps estable, temps anticiclònic, i una setmana sense massa novetats. Molt bé. Gràcies, Albert. Fins demà. Fins demà. I fins aquí el temps per a les notícies. Recorden, poden seguir informats a través de canal21ebre.com, Twitter, Facebook i el canal de Telegram. Gràcies per la seva atenció i fins demà.